Aquesta setmana Cervera inicia dos projectes urbanístics amb l'objectiu comú de millorar la seguretat, la mobilitat i l'estètica de la ciutat. El primer d'ells és la rehabilitació del paviment annex a la plaça Santana, afectant el túnel que comunica la plaça amb l'antic cinema i el tram de la Rambla Lluís Sant Pere que enllaça la plaça amb el carrer Barbacana. D'aquesta manera s'ampliarà fins a un 40% la zona peatonal de la plaça Santana i s'aconseguirà que tot el centre de la ciutat quedi al mateix nivell. La previsió de finalització de les obres del túnel del costat del casal és abans de les vacances de Nadal. L'objectiu és no distorsionar la campanya de Nadal dels comerços i no distorsionar qualsevol activitat que pugui tenir lloc al centre de la ciutat durant el Nadal, com ara la cavalcada dels Reis Mags. Després de les vacances de Nadal tenim previst començar la segona part d'aquest projecte del centre. Aquesta segona part tindrà una durada de 2 mesos aproximadament, començarà després de les vacances de Nadal i acabarà com a molt tard a finals de febrer. El segon projecte que executarà la Paeria consisteix en l'acondicionament de diversos trams de voreres de la zona del PP1, que tot i estar pavimentades, mai han estat acabades, dificultant la mobilitat de pares i mares amb cotxet que porten els fills als col·legis i guarderies d'aquesta part de Cervera. Ara el que fem és executar un projecte que el que fa és posar el panot en diversos trams de voreres del PP1 que el panot no està col·locat. Com hem triat aquests trams, aquestes voreres? Hem anat a buscar aquelles voreres més cèntriques, aquelles voreres més utilitzades i aquelles voreres que presentaven més problemes de mobilitat i de seguretat. Els dos projectes els duran a terme empreses de la ciutat i tindran un cost d'uns 40.000 euros cada un. En el cas de les actuacions de les voreres del PP1, seran els veïns de les zones afectades qui pagaran el 90% de les actuacions.